CNI hauria, doncs... Pocs dies abans de la celebració de la Diada de Sant Jordi, les llibreteres i els llibreters de la comarca preveuen que aquest any tornarà a ser un èxit, amb molta gent als carrers i un bon volum de vendes de llibres. De fet, ens han comentat que l'any passat, tot i les restriccions, ja va anar molt bé la Diada de Sant Jordi. Per tant, aquest any són positius i només esperen que el bon temps els acompanyi. Esperem que el primer que faci bon temps, perquè no se sap encara quin dia farà, i bueno, és la primera després de 2 anys en què no hi haurà restriccions i això es preveu doncs, molta afluència. El fet de caure en dissabte i després de Setmana Santa fa que podem dubtar una mica de com aniran les vendes, però bueno, el dia de Sant Jordi sempre és un dia bo. Aquest any soc bastant positiu, degut a que bueno, portem 2 anys doncs, que malauradament per la pandèmia doncs, tot sabem com ha anat. La gent té ganes, cau un dissabte, i aquí la Garriga, al ser mercat, doncs, repeteixo, aquest any soc bastant positiu. En relació amb quins seran els llibres més venuts, alguns llibreters no han volgut fer pronòstics, però ens han fet algunes recomanacions i ens han avançat que hi ha alguns llibres que ja estan esgotats abans de Sant Jordi. Per exemple, el llibre del Manel Elias ha estat venent molt bé aquests dies, està esgotat, de fet, o sigui que bueno, els que tinc guardats per la parada doncs sortiran i segur que es ven. Jo espero que per exemple, el d'en Cruanyes no sigui el més venut, més que res perquè no en queden. Val? Per tant, difícilment el meu llibre serà el més venut perquè ja no n'hi ha. Però jo què sé, hi ha llibres que fan molt bona pinta, com el del Sánchez Pinyol, no sé, el... M'agradaria que, per exemple, personalment, que el de la Núria Benditxo, el de Terres Mortes, també fos un llibre molt venut, el Mamut, de l'Eva Baltasar, o bé el llibre del Butler, el Bona nit. Altres llibreters ens han comentat que creuen que els llibres d'autors locals també tindran força èxit. Hi ha llibres d'aquí a la Garriga que penso que es vendran molt. El que ha fet el Ferrandis segurament es vendrà molt. Però també com a autor local tenim la Vallbona, que té un gran llibre que es diu Elles competeixen sobre dones esportistes i que també espero que es vengui molt. El pròxim dissabte les llibreries de la comarca tornaran a treure els llibres al carrer, acompanyats per signatures d'autors, narracions de llibres, música i animació per celebrar el Dia del Llibre i la Rosa amb normalitat. Sense notar que l'usuari faci res més, no? Senzillament rebent un SMS...